és complicat en poc temps. N'hi ha moltes, jo diria que hi ha tantes motivacions com persones que s'apropen a BD o qualsevol altra entitat. Sí que en termes generals són persones doncs, que davant d'una realitat que els interpel·la, que els grinyola, no? Que diuen, ostres, què està passant? Volen aportar el seu coneixement, el seu temps o les seves capacitats. També hi ha gent que es vol apropar al món social perquè en un futur voldrà treballar en aquest àmbit i és lícit. Jo sempre dic que les motivacions són lícites, no? Totes valen i el que és important és que la gent s'assumi, no? a fer aquest voluntariat. Però hi ha moltíssimes motivacions i una mica la tasca des de la coordinació de voluntariat també és canalitzar-les, no? Ajustar aquestes motivacions a què poden fer. No? Jo quan parlo de voluntariat sempre parlo que és un dret que tenim, no? La ciutadania a participar. No? I per molt que vinguin amb unes motivacions, jo al final sempre els acabo parlant d'aquest dret a participar, a construir societat, a construir comunitat, no? I una mica donar-li també aquesta mirada. Però hi ha moltes motivacions